Ramon està malament. Té símptomes de demència senil i això anirà més. El que necessita en Ramon és que l'ingressem en una residència. No el penso convèncer. És amic meu, saps? I no li vull fotre els últims dies que li queden. La història és la memòria de lo que pasamos en la guerra. Y sobre todo, de lo mal que lo pasamos después. Arnau.